Vale. Acaba de començar el mini Intramurs i el primer que vaig a fer és veure uns curtmetratges que anem a fer en el local de la Mice. Acaba de començar el mini Intramurs i el primer que vaig a fer és veure uns curtmetratges que anem a fer en el local de la Mice. De tallers per tot el barri. Anem a veure'ls. Què feu en este taller? Pues en este taller estan pintant cadascú en el seu paper per a després anar compartint els seus dibuixos i anant veient quin els agrada i fent unes línies que es vagin unint. Eres tu la responsable d'aquest taller? Sí. I als xiquets els agrada molt? Pues pense que sí, perquè estan tots gaudint molt i s'estan pintant, o estan pintant el paper, però també estan pintant-se ells mateixos i pense que sí, que ho estan passant molt bé. Però no sols està en Intramurs, també està Intramurs, el seu germà major. Anem a veure. ¿Qué es lo que está pasando así? Pues assenya una festa de barri d'Intramurs, que vol dir dins de les muralles, o que era el barri antic, i ocupació de solars i tot el rotllo per a poder el poble conviure dins dels espais que tenim. I t'està agradant? A mi sí, de moment sí. Ara vaig a un altre solar que hi ha en el carrer Corona. Sí? Que te la passes molt bé. I tu també. Estem en Espai Princesa 2.0 i anem a veure un altre performance. Estem amb Xàbia Ferrer, directora d'Intramurs. Ens pots dir què és Intramurs? Sí. Intramurs es un festival multidisciplinar, urbano y autogestionado en el Centro Histórico de Valencia. ¿Y ahora qué esteu fent? Pues aquí estamos a punto de inaugurar esta sala, que es una exposición colectiva, y estamos ultimando los últimos detalles. No sé lo que es, pero es guay. ¿Qué te parece esta actuación? Es una plaza que normalmente suele estar siempre muy vacía. No pasa nada. Yo pensé, ojalá algún día pueda ocurrir algo que le quite la soledad a esta plaza. Y he llegado aquí dirigido por el sombrero de copa que tiene ese señor y me he encontrado un montón de maravillas. Me he encontrado a un hombre jugando con barquitos en la fuente. Me he encontrado a otro hombre que estaba fregando, los niños jugaban con los barquitos, lógicamente. Y entonces he visto a otro hombre que estaba fregando el mármol de la fuente. Y hay otro hombre que está jugando con la guitarra a la vez que el señor que estaba limpiando la fuente juega con las puertas de la plaza. Entonces yo he dicho, hoy es mi día de suerte. Está pasando algo en esta plaza vacía. Ya. ¿Qué acabamos de ver ahora?
Ahora era una inauguración de la exposición de joyería contemporánea que se llama Seguimos Fabricando. Y esto era un coro que sobre esa palabra, Seguimos Fabricando, ha hecho una cosa improvisada. ¿Y qué cosas hay aquí? Aquí hay joyas, pero joyas muy especiales, artísticas, que tienen toda una historia, no son de oro o de plata. ¿Qué estáis viendo aquí? Anem a veure un concert d'un músic que ha inventat un instrument musical i deu de ser molt interessant. My name is Heiko Plank and I'm here today to play a concert in Valencia. Where are you from? I come from Germany. Heidelberg is my town, my hometown, and it's a beautiful hometown with water, with many young people, and it's really interesting. Vielen Dank. Sehr gerne. Eine Freude. Danke. Estem en el taller de la Mise. Estan fent unes fotos, però com no sé de què va, vaig a preguntar-les. Tu qui ets? Jo soc Josep Arbiol, mestre d'escola i director de la Mostra Internacional de Cinema Educatiu, la Mise. Què és la Mise? La Mise és una mostra de cinema educatiu, de cinema fet per xiquets, joves, universitaris i de cinema professional dedicat a la gent jove i a l'educació. I ara què esteu fent? Ara estem preparant la Mise com a boig, ja ens queden 4 mesos i ara la gent d'Intramurs es va demanar col·laboració i estem posant el nostre gra d'arena a l'Intramurs perquè tenim la seu al casc antic de València. I quan portes amb la Mise? La Mise ja porta 4 anys, però treballant en l'audiovisual en joves ja portaré com uns 20 anys, encara que tinc menys de 20, però... Moltes gràcies. A tu, carinyo. Acabem d'arribar a un taller d'escriptura medieval. Vaig a veure com mixen les lletres. Estem amb Sara, la responsable d'aquest taller d'escriptura medieval. Com has après a fer aquestes lletres? Pues bueno, anava a història i fem un poc de cal·ligrafia i un dia me vaig decidir per intentar fer un poc de lletra cal·ligràfica medieval. Això és molt fàcil, és practicar. M'ensenyes a fer un par de lletres? Clar que sí, va. Això és el nostre pergamí i això, així ho pintarem tota la il·luminació, que era molt típic dels còdecs medievals, i després escriuré en la pluma i la tinta, com a més està practicant, així, un text medieval en valencià. Unes xiques que fan tape art. ¿Qué es el tape art? El tape art es una técnica de graffiti que consiste en hacer grafitis con cinta adhesiva. Se corta la cinta en trocitos y cada uno hace su graffiti. ¿Les pots ensenyar com fer? Sí, les xiquets ara mateix están haciendo un graffiti con las cintas. Los niños tienen que venir aquí, coger la cinta con sus tijeras, la cortan y pueden hacer el graffiti donde quieran, en cualquier parte de la ciudad. ¿Me puedes enseñar a hacer uno? Claro. Què esteu fent així? Doncs mira, estem a la Galeria Mr. Pink, que té una exposició que s'anomena Paraïsos Artificials. I estem fent un taller per a transformar fotografies i llocs que coneixem i que no ens agraden perquè són molt grisos o són avorrits, els xiquets els estan transformant. M'ensenyes un poc com va? Sí, estan fincant
molt de color i l'estem fent-ho a partir de fotografies, d'imatges de llocs que ells coneixen, de finques plenes de finestres i de fàbriques. A tu t'agraden les fàbriques? No molt, segons de què. Bé, com normalment les fàbriques o els pisos són avorrits, són grisos, ells estan ficant color i estan transformant els espais. Transformeu un lloc trist en algo més divertit, no? Exacte. ¿Qué estás fent tú amb el teu paradís? Pues estoy haciendo la fábrica colorida porque me gustan mucho los colores coloridos y lo pinto a rayas y multicolor. Un dels espais que també estan fent coses és el Museu de Soldaditos de Plomo. Anem a veure què fan. Gràcies a Intramurs hem descobert un dels llocs més increïbles de tot el barri El Carme. No vos aneu a imaginar què hi ha així dins.